una amplificar solament fort en electrònica i música. I bienvenida al reglament, ara que un grup tingui el sàpid de les passades. A partir de la que tinc un amplificador, ara que tenen una magnès. Volíem tot tocar en calle, ja. I amb que no ho toca en calle, ja tinc molt de petit de l'ari l'ari, a tot venir un cançó a l'arra, ara que tinc un amplificador que tenen la seva escala de calle. I també ens posem amb